La relació de Barcelona i l'aigua, la relació entre la ciutadania i l'aigua, doncs, al llarg de la història ha tingut moments de gran transcendència i segurament actualment estem vivint un dels més decisius. Estem en un moment molt decisiu perquè la ciutadania ha decidit fer un pas endavant i ha decidit voler definir com volem que sigui aquesta gestió de l'aigua, com volem que sigui la relació entre l'Ajuntament, la ciutadania i el prestador del servei. Tant és així que ens van instar, doncs, a que es casalitzés una consulta sobre el futur de l'aigua i, per tant, volem analitzar, doncs, quin ha de ser aquest futur de l'aigua. Volem analitzar des d'una vessant històrica, saber d'on venim, però també mirar endavant i quins són els nous reptes que hem d'afrontar. Reptes socials, reptes ambientals, reptes econòmics, però també reptes de participació ciutadana. És per això que hem organitzat el Memorial de l'Aigua i que al llarg de les properes setmanes, doncs, es desenvoluparan diferents debats que ens permetran aprofundir sobre la gestió de l'aigua, el futur de l'aigua, els reptes de l'aigua i la participació ciutadana.